1-0 el Barça, que ja per la mínima al camp de l'Inter amb una nova polèmica arbitral. Després d'una primera meitat força gris i amb moltes imprecisions per part dels blaugranes, Çalhanoğlu avançava als locals amb un gran xut des de la frontal tot just abans del descans. A la represa el Barça millorava, però novament li va faltar ser més incisiu davant un Inter que es va tancar completament al darrere. Malgrat tot, i com ara us dèiem, l'àrbitre eslové, Slavko Vincic, i els seus assistents a la sala VAR es convertien en els desafortunats protagonistes. En primer lloc, per anul·lar un gol a Pedri després d'unes mans involuntàries d'Ansu Fati al minut 68 que hauria d'haver pujat al marcador. Després, per no assenyalar unes mans clamoroses de Dumfries dins l'àrea interista en temps afegit. I per últim també per la permissivitat i la poca mà esquerra que va tenir per tallar d'arrel amb les pèrdues de temps del conjunt italià. Un autèntic desastre el del senyor Vincic i els seus ajudants. Després del partit, Xavi no podia evitar comentar aquestes polèmiques i, empipat per aquestes decisions, assegurava que havia estat una injustícia i que els àrbitres haurien d'explicar-ho perquè ell no va entendre res. Si em preguntes doncs com estic indignat, la veritat, perquè ja no entenem res, no entenem res. Vull dir, ens expliquen primer que si hi ha mà de l'Ansu, no? Hi ha mà de l'Ansu, però marca un altre company, això és gol legal, doncs és una jugada de manual i l'anul·len. I després l'altra doncs no s'entén, però bé, és que és la meva opinió. Al final, ja vaig dir ahir, hauria de sortir l'àrbit a parlar aquí, a donar explicacions de per què l'ha pitat, per què no l'ha pitat, si s'ha equivocat, si no s'ha equivocat. Ahir just parlava de que l'humanitzaria molt més. Avui estic indignat. La paraula és indignació, perquè no n'hi ha una altra. No n'hi ha una altra. Et sents totalment que és una injustícia. Sí, estic indignat. Xavi, bon dia, com estem? Sí, molt indignat, ja t'ho he dit, molt indignat perquè... Home, ha pogut dormir? No he dormit. A mi m'ha costat, Tinc insomni també, vull dir, ara mateix porto més temps despert que l'Ulisses aquell que estava colgado, no? L'Orca Ulisses? El Numayos aquell, no me'n recordo ara. Sí, és igual, que estic indignat, collons, que no, ara no tinc ganes ni de parlar ni res, ja està bé, hòstia, m'has avisat. Anem per parts. El gol anul·lat a Pedri per unes mans involuntàries d'Ansu que per mi no influeixen pas en la jugada. Eder Sarabia ho va explicar molt bé en un tuit i ara escoltàvem a Xavi. Quan són involuntàries i no marca el jugador que les ha fet, el gol ha de pujar al marcador. Exacte, i a part no influeix ni en la trajectòria de la pilota, ni en la jugada, ni absolutament res. És que no hi pinten res aquelles mans allà. A sobre, doncs, el gol en primera instància, t'envien els del VAR a portar-ho allà, i sí que diuen que aquesta norma ha canviat, que abans sí que s'aixolava i que ja porta anys que sí. Per tant, si entenc que han aplicat el criteri passat, doncs encara més greu, perquè, escolta, ets un àrbitre... És que no se sap la normativa. Exacte, o sigui... L'altra mà, les de Dumfries, les que hauria d'haver xiulat i no va xiular. Aquí està clar, aquí estem fent especulació de que, bueno, potser no sap el reglament, tal... Aquí que no té ulls a la cara, ni ell ni el del VAR. És que et diré més, el VAR no el crida per veure la repetició. No té cap sentit. Així com sí que van a veure la d'Ansu Fati, o a la primera meitat, les d'Eric Garcia, quan prèviament hi havia un fora de joc, tampoc m'encaixa. No té cap sentit. A part, hi ha dos plans on pots tenir algun dubte i tal, però és que hi ha un pla, Marc, hi ha un pla que és claríssim, és claríssim, és meridià i no té cap sentit que no s'hagi xiulat aquell penal. Que després l'has de fotre, però... Sí, exacte, s'ha de marcar el penal, però penal era i no el va xiular perquè no va voler. És que és l'única explicació lògica que em passa pel cap. Perquè el senyor del VAR no el... No, jo sobretot crec que és del VAR perquè ell no el veu en directe i aquí potser sí que l'excusaria. Ara, el que no enganya és la reacció d'Inzaghi. L'entrenador de l'Inter, de Simone Inzaghi, que un cop veu les mans i veu que no xiula, posa uns ulls com plats i diu... Vale, gràcies. Han sortit molts memes. O dient, menys mal. Sí, exacte, respirar tranquil. En fi, d'altra banda, Xavi també anava una mica més enllà i analitzava aquesta derrota després d'una primera part prou fluixa, però una segona on l'equip va reaccionar, tot i que ja era massa tard. Hemos despertado tarde, hemos estado los últimos 20 minutos, media hora muy buena. Les hemos embotellado, que era lo que queríamos. Al final nos ha faltado ese dinamismo durante la primera parte y parte de la segunda. Y bueno, hemos tenido nuestras ocasiones, no las hemos materializado y con un tiro de fuera del área sabíamos que era una de sus virtudes.
hemos parado bien contras, transiciones, pero en fin, nos llevamos una derrota muy importante. Nos quedan 3 finales y estamos en una situación muy incòmoda ahora mismo. Sí, és molt incòmode, no? Perquè els hemos embotellado, en vez de s'hem fet un tap perquè no arribin, però finalment el líquid no ha arribat al forat del got, no? I no, no ens va agradar el Barça. No va jugar bé. A Mallorca tampoc i ahir tampoc. Porta 2 partits de Xavineta que no... A Mallorca no guanyes. arrenca. Xavineta no tira, no. Una generalitat de Lewandowski i ahir és que Lewandowski no Va desaparegut. ni donar-li cap pilota. Desaparegut, sí, perquè no li arriba cap pilota en condicions. Dembélé va ser dels que ho va provar, però Dembélé va tenir un molt mal dia. A la primera part crec que havia perdut 19 pilotes ja. 33, em sembla que perd al final del partit. Imagina't, que m'agrada que ho intenti i que fins És i tot... l'únic protagonista. Exacte, i no s'amagui. I fins i tot quan no li surten les coses ho segueixi provant. Però ahir va ser l'únic. Se li ha de demanar més a Rafinha, se li ha de demanar més a Gavi, se li ha de demanar més a Sergi Roberto i a Marcos Alonso. Sí. Al final, el gol anul·lat ve d'una centrada de Dembélé, tot i que va centrar molt malament. Era exagerat, o sigui, cada pilota que arribava la centrava i la fotia, jo crec, sense mirar, pràcticament, allà a terra de ningú, però clar, van aparèixer, jo sobretot Pedri i Gavi. Vaig trobar a faltar molt Pedri i Gavi. Jo Pedri sí que el salvaria, Gavi no. És a dir, jo el vaig trobar a faltar, potser no per culpa seva, perquè No, estaven no. tan tancats que era impossible i tal, però al final jo crec que tàcticament has de trobar la manera de que entrin en joc i d'involucrar-los. Bé, amb tot, el propi Xavi va acabar fent autocrítica perquè ara s'hauran d'afrontar els 3 partits que queden d'aquesta fase de grups com 3 autèntiques finals. Ho escoltem. Ens queden 3 finals, és un partit que perdem, que potser hem merescut més, però que ja ens va passar a Múnich, i la nostra realitat és que portem 3 punts, ens queden 3 finals, 2 partits a casa, i han de ser finals de veritat. Els hem de plantejar amb més intensitat, amb més ritme. A la primera part no hem estat bé i hem de ser autocrítics, no? Però evidentment avui doncs, em pot la indignació, em pot. Doncs això, Sí, autocrítica, però amb Hem de guanyar aquesta indignació de Xavi. El proper partit, a l'altre i a l'altre, tots 3, perquè, clar, Això vol pot dir passar alguna cosa rara a l'últim partit de l'Inter i el guanyar Bayern, no? a l'Inter a casa la setmana que ve, guanyar el Bayern també al Camp Nou el dia 26 d'octubre i l'última jornada a Pilsen, doncs també tornar amb els 3 punts. Jo ho veig molt complicat. Ens anem reservant els dijous per l'Europa League ja o què? Espero que no. Aquí el problema, jo sóc bastant positiu i optimista en aquesta victòria contra l'Inter, però el problema és contra el Bayern. Aquí està. El Bayern encara no vindrà matemàticament, potser virtualment, Virtualment però no sí, matemàticament com a matemàticament primer no. grup. En canvi, el partit contra l'Inter, el Bayern-Inter, sí que segurament ja sigui I matemàticament si el primer grup. Bayern li hagués de fer un favor a l'Inter o al Bayern, aquí creieu que... A l'Inter. O sigui, perdó, si el Bayern ha de fer un favor a l'Inter o al Barça, aquí creieu que Al li Inter, faria. está clarísimo. ¿Por qué? Porque es menos rival, quizás. Vale. Y entonces prefiero que pase un equipo más débil Pero bueno, a la que siguiente eso fase. Última que no el Barça. jornada Això de la també ho ha fet Lligueta, tothom, Victòria Pilsen-Barça, Bayern-Inter. Jo també et dic, confio molt en la professionalitat dels alemanys, però, esclar, Sí, però això poder ho ha fet deixar tothom. Lewandowski sense Exacte. vuitens de final I també té si aquest morbo. tu ets primer matemàticament, vas amb el filial. El Barça ho ha fet 1000 cops quan anava Sí, sí. Guardiola i l'última jornada sobrava. Precisament contra l'Inter, recordo el darrer any de Valverde, que va anar al Giuseppe Meazza i va guanyar el dia que Ansu Fati marca el gol de la victòria, es converteix en el jugador més jove en marcar la història de la Champions. Bueno, també va jugar Moussa Bagué aquell dia, per exemple. No Sí, sé. sí, l'11 s'ha fet una mica viral, Viral, per les xarxes. sí, sí, i tot i així el De fet, Barça ja no va queda guanyar. cap, al Barça. En fi, doncs, en l'altre partit del grup C, el Bayern de Múnich golejava ahir 5-0 al Victoria Pilsen i és, com dèiem, líder en solitari ara amb 9 punts de 9 possibles. El segon és l'Inter amb 6, el Barça tercer amb 3 i els txecs són cuers sense haver puntuat encara. Els blaugranes tindran la vendetta dimecres que ve l'Spotify Camp Nou contra l'Inter, però entremig diumenge a les 9 els de Xavi reben la visita del Celta a la Lliga. Però tenim motius per ser optimistes a la Champions? A dia d'avui, ho sento, però no. El compromís de dimecres que ve és una final anticipada i números en mà en tota la història de la Champions. Un total de 127 equips han començat perdent 2 partits i guanyant només un. D'aquests 127, només 25 han acabat classificant-se pels vuitens de final. És un 20%. I el Barça a Europa malament. Tampoc ens en oblidem d'això, Sí. El Barça, em sembla que només dels últims 12 partits n'ha guanyat 3. I saps contra qui són? Contra qui? Bueno, Victòria Pilsen 1. I els 2 de Copenhague de l'any passat.
No, de Copenhague impossible. 0-1 i 1-0. Dinamo de Kíev, en Això, tot cas. Dinamo de Kíev. Dinamo de Kíev, els dos partits de l'any 0-1 passat, i 1-0. i el Victoria Pilsen. I n'has Són- perdut 7, i n'has empatat 1. És que... N'has empatat 2, perdona. És 2 que... empats, 7 derrotes. Malament. Així no pots aconseguir... Això pot perjudicar les palanquetes? Això res. ja no és ni Camp Nou, ni No, fora de casa. no, és tot junt, correcte. Això pot perjudicar el tema palanquetes? Bueno, Hi ha molts pot palers, la perjudicar a tot el club en Tranquils, general. tranquils, tetes, tranquils, ¿vale? Ja ho No veurem, toqueu la ja ho palanqueta. veurem. Del duel d'ahir, per cert, també hi ha més males notícies. Hem de comentar que Christensen havia de ser substituït amb problemes al turmell al minut 57, de manera que, sí, s'accentuen encara més els problemes a la defensa. Les primeres exploracions diuen que és un esquinç lleu. El danès va fer un bon partit, crec que està en un molt bon nivell, però ara són Piqué i Eric els únics centrals sants. Sí, No sé si... i de fet esquins lleus pot ser una setmana, 2 setmanes, que vas amb 2 centrals Sí, i sí, prou. total. Que estiguin sants, que no els hi passi res. Per mi són 2 molt bons centrals, no hi hauria d'haver-hi problema, però vaja, crec que tard o d'hora, si finalment es compleixen 1 o 2 setmanes, haurem de provar experiments amb Marcos Alonso, Filial. filials, històries d'aquestes que ja... Sí, sí. Té guassa que aquesta posició de defensa central... que ja ha jugat, també. Sí. Sí, però... Tinguéssim Busquets de 5 central. tios de garantia. No, no, que és que ahir no sé què. també crec que amb Araujo i Koundé el partit canvia totalment, Home. per exemple. No? Home. No sé, en fi. Van notar les baixes, eh? Acabarem la jornada de dimarts repassant alguns dels altres resultats d'ahir. Per exemple, el Liverpool 2, Rangers 0, Ajax 1, Nàpols 6. Compte amb aquest Nàpols, que lidera el grup amb 9 de 9. Va tornar a marcar Gio Simeone, el fill del Xolo. Olímpic de Marsella 4, Sporting de Portugal 1. Avançava els portuguesos Trincao. Va marcar Alexis i van expulsar el porter en aquest cas, l'Sporting, Antonio Adán, l'ex del Real Madrid. També ahir Eintracht de Frankfurt 0, Tottenham 0, Porto 2, Bayer Leverkusen 0 i Brujas 2, Atlètic de Madrid 0, amb gol de Ferran Jutglar, penal fallat per Griezmann i el Bruges amb un peu als vuitens. Suma 9 de 9. Com s'explica això del Bruges? Juglar a selecció. Sí, doncs mira, Bueno, com s'explica. porta 14 partits, Lucho. Bueno, sí, 14 partidos, Ferran Jutglar, 8 gols y 5 asistencias. Tengo que mirar los partidos de este chavalito porque igual... La Liga belga. Igual me lo llevo, ¿eh? Y que me traiga de paso cuando venga unas coles. No em desentona, sí, de Brussel·les. Bueno, serien de Brujas. A mi no em desentonaria gens Ferran Jutglar a la selecció. Ahir el duel particular amb Morata el va guanyar, per exemple. Vull dir que realment... És que no és només el gol, és incisiu en el joc, Exacte, també. sí, sí. D'ahir vols destacar algun altre nom, Home, algun a mi altre resultat? m'al·lucina l'1-6 Del Nàpols, brutal, Líder També va, d'Itàlia, sí, a Europa, va golejar també el Liverpool a Sí, sí, casa en el seu dia. que Bé. el Liverpool tampoc és que s'hagi recuperat gaire més No, després, no. però bueno. Bé, en fi, que amb tot, jo ara, si m'ho permeteu, també vull dir la meva d'aquest partit d'ahir al camp de l'Inter. Milà, el Duomo, el barri de l'Abrera, la galeria Vittorio Emanuele, les columnes de Sant Llorenç i el Teatre de l'Escala. Milà, una ciutat perfecta per fer-hi turisme, però també una ciutat d'on sortir-hi escaldat si ets al Barça i jugues la Champions contra l'Inter. Perquè dels creadors de l'escàndol de Benquerença del 2010 ahir arribava l'escàndol de Vincic al Giuseppe Meazza. Inexplicable que un partit d'aquesta transcendència tingui un protagonista tan desafortunat. L'àrbitre va estar horrible i el VAR encara pitjor. El criteri és desigual, a vegades es revisen les jugades a la pantalla i d'altres no cal. Per uns sí i per altres no. Però per què? Doncs no ho sabem ni ho sabrem. Ja ho deia Xavi, estaria bé que aquests senyors o els seus caps sortissin a donar explicacions en algun moment. Per respecte als jugadors, als clubs i, sobretot, als aficionats. Però em sembla que per molt que ho prediquin, ells són els primers que de respecte i de vergonya no en tenen pas. Ja ho veieu, el cabreig que porta avui, amb els que ahir anaven de vermell, és monumental, però també ho és amb el Barça. A Mallorca es va guanyar d'aquella manera i ahir es va tornar a regalar tota una primera meitat. Polèmiques a banda, si el Barça vol ser als vuitens de final, necessitarà alguna cosa més, perquè amb això no n'hi haurà prou. Dembélé, Rafinha, Lewandowski, Marcos Alonso, Busquets, Gavi... Necessitem molt més d'ells en les grans ocasions, perquè contra el Cádiz, l'Elx, el Valladolid i el Victoria Pilsen també podríem jugar qualsevol de nosaltres. La Ronda.
A punt d'arribar a les 6:20 del matí d'aquest dimecres 5 d'octubre de ressaca de Champions blaugrana i és moment també de repassar la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Amb qui esteu més empipats? 1, Amb el Barça? 2 Amb l'Inter? y 3. Amb l'arbitratge Nil, Barça, pel mal joc, Inter, perquè també déu-n'hi-do la manera que van tenir de perdre temps allò. A I partir dels tancar-se 70 darrere. minuts, Sí, del sí. minut 70 ja no es va jugar res, no es va jugar res. No, O l'arbitratge, no?, que al final també és el gran assenyalat. La gent ho té claríssim, 69% dels vots, l'arbitratge, però també fan autocrítica perquè la segona opció és el Barça, amb un 29%, només un 2 per l'Inter. Molt bé. Jo no Està estic bé. empipat, jo estic indignat. Indignat. No, i cabrejat també ho està, Bueno, Veig la cara, porta una careta avui, Xavi. Però més indignant, perquè Ja. aquesta és la paraula, indignació. Nil, digues. Tenim un comentari. A veure. que crec Comentari? que és prou Atenció. graciós. El comentari. La Chechu Blaugrana. El Chechu Blaugrana. Sí, grande. ens diu, bon dia, rondaires. Bon dia. Yo con el Barça por no chutar, ni que tuviese fuego el balón, Sí, no. y por supuesto el árbitro. Desde el minuto 1 ya se veía más casero que unas zapatillas de estar por casa. En el bar con B estaban los del bar con V. Pues mira, muy Ben bien, muy trobat, acertado, el ¿no? joc de paraules, sens dubte. I res, sincerament, jo crec que avui estem tots molt emprenyats amb l'arbitratge, però no hem de passar per alt que el partit del Barça no va ser bo. Repassem tuits també, Nil, que es van dir al llarg del partit, no? Allò, mentre Sí. miràvem el partit, que també anàvem actualitzant Twitter, què podíem llegir? Les xarxes amb el Nil alemany. Por ejemplo, Universo 1899, el Barça me ha quitado tantos años de vida que creo que ya estoy en negativo. Jo hace años que estoy en negativo Sí. ja per culpa del Barça també. Salgo a deber, saps allò? Sí, me sale a Sale a pagar. pagar. Joan Fontes, lo que más ha brillado en esta infausta primera parte es el injerto de Ter Stegen. Doncs, Aquest és bo, Aquest, al descans, Però anava Ter Stegen perfecte. va rebent, Sens dubte. cada día. Bruno Alemán diu, el vídeo del partido de Dembélé se puede vender como artículo de terror para los aficionados del Barça en el próximo Halloween. Solo en las mejores casas de terror. Horrible, sens dubte. Dani Ortega diu, Piqué dijo que acabaría sentando a todos los centrales que trajera el club. No dijo la forma, así que lo ha cumplido. Totalment. La maldición sigue cebándose con el Ja Barça. espera't que encara pot caure Eric Garcia. Va, I més. acabem amb dos madridistes famosos, reconeguts. El primer, Ibai Llanos. Excelente labor del colegiado en Milán. Faltan más profesionales así. Clar. Perdone, Perquè després diguin que... Sí, exacte, que Ibai és del Barça, Ja. Y Tomás Roncero, que deia, esta noche voy como una moto al chiringuito. Me han dicho que en el plató hay un olor a Europa League descomunal entre la bancada culé. Me parto de risa. Sí que fa una mica dolor a Europa League, Bueno, Sí vamos que... a ver, Luego a ver yo si soy podemos superculé escuchar a Tomás. y luego lo escuchamos, luego Sí, si sí, eso ya, sí. ¿eh? Bé, amb tot, també perquè després diguin que ajuden el Barça a Europa. Tampoc me'n vull oblidar, ara m'ha vingut al cap, aquell penal no xiulat a Dembélé al camp del Bayern, amb el 0-0 al marcador, que també hagués pogut canviar la història. I portades les tenim a punt? Sí, i tant. Mira. Les portades, amb el Nil alemany també. El diari Marca, que es queda en Vinícius, en portada diu Puerta a octavos, y també el Atlético naufraga y se complica su futuro, y manotazo al Barça que se mete en un lío. Diari As, la portada per Luka Modric, vuelve Modric, sonríe el Madrid, i també, otra vez en un lío, parlant del Barça. Manos arriba, diu Mundo Deportivo. Esto es un atraco, ja acabo jo la frase. Exacte, amb les dues imatges de la polèmica, amb les mans d'Ansu Fati i també del Inter. Esport, la Champions se complica, amb una imatge amb Lewandowski, Sergio Busquets i Gerard Piqué protestant a l'àrbitre, i acabem amb l'esportiu, mans al cap. Doncs aquestes són les portades del dia.